benvinguts a la segona jornada. Tenim problemes tècnics amb l'streaming, perquè tenim gent aquí i gent allà veient també el directe. Us presento la Mara Alarcón, CEO i fundadora de Socialcar. Endavant, ja ho has pujat. Us farà la presentació Emprender en Femení. Endavant. Gràcies per ser el vostre. Hola, bon dia. Bé, gràcies per convidar-me. La veritat és un plaer estar avui aquí i sort que no plou. Sí, ja ho sé, però el tema és que... Bé, avui m'agradaria parlar-vos d'emprendre. Jo porto pràcticament 15 anys emprenent en diferents projectes i al final el que us explicaré avui és una mica fruit de les meves conclusions, de la meva experiència i del que he après al camí de l'emprenedoria. De fet, dono classes d'emprenedoria i és com una assignatura sense manual, o sigui, realment tot ve a base de l'experiència i a base de conèixer emprenedors i estar en aquest camí professional. Bé, per començar, a mi m'agrada sempre començar amb la pregunta de si l'emprenedor, en la vostra opinió, neix o es fa. O sigui, és un talent innat, hi ha persones que neixen amb... Has d'haver nascut per emprendre o realment és una cosa que podem aprendre? Bé, jo realment no tinc la resposta a aquesta pregunta, sempre la faig a les meves classes i hi ha opinions de tot. Jo crec que potser és un 50-50. Tu pots tenir talents que són visibles, talents ocults, però també és una cosa que pots aprendre en funció de les circumstàncies. En el meu cas, jo volia ser jutge. Jo d'emprendre no tenia cap intenció. Vaig estudiar dret, vaig treballar en un gran bufet, però sí que va arribar un moment que era com el dia de la marmota. Tot es repetia i dic, jo crec que m'haig de seguir formant. Per tant, me'n vaig anar a Londres, vaig estudiar un màster allà, amb una beca, després me'n vaig anar a la Xina, vaig seguir estudiant a la Xina, i jo volia seguir sent proveïdora de serveis. I vaig tenir l'oportunitat d'emprendre, vaig tenir l'oportunitat de començar una empresa, de muntar una empresa d'energies renovables, vivint a la Xina i entre la Xina i Barcelona, i així ho vaig fer, amb tots les seves incògnites. Sempre defineixo l'emprenedoria com navegar una mica amb la boira. Tu prens una decisió, comences a capitanejar un projecte, però molt bé no saps què passarà. I em vaig enganxar, realment, em vaig enganxar a l'emprenedoria. Vaig muntar aquest projecte, va ser un projecte d'èxit, el vam vendre, va haver canvis regulatoris en aquest àmbit i vaig muntar Socialcar. Socialcar era una empresa que va néixer el 2011, amb la intenció de transformar la mobilitat. Va ser la primera plataforma al país de cotxe compartit, és a dir, nosaltres som un software, som una plataforma tecnològica que per una banda captem cotxes de la gent, els cotxes de persones que l'utilitzen el 5% del temps, i per una altra banda, persones que necessiten un cotxe per desplaçar-se. I això era absolutament revolucionari, amb moltíssimes incògnites, però vam llançar. I 10 anys després és una iniciativa que ha funcionat, amb totes les seves dificultats i tots els seus errors i tots els seus encerts. I al final m'ha passat això, m'he enganxat a emprendre. I amb tot i així no trobo la resposta, si es neix o es crea. No obstant, sí que he aconseguit entendre i veure i conec molts emprenedors, i sí que hi ha més que saber si naixem o creixem o ens fem, hi ha un tret en comú, que és el per què. El per què, tothom té un per què. Tothom ja arriba un moment en què emprèn per alguna cosa. Sigui perquè ha perdut la seva feina i és un plan B. Sigui perquè detecta una necessitat en el seu entorn i li vol donar una solució i té la motivació per anar a aquesta solució. Sigui perquè no pot viure d'altra manera que emprenent. Aleshores, crec que més que pensar d'on sorgeix és aquest tret en comú del per què. Per què jo emprenc? Sempre trobem un per què. Un per què i uns determinats trets en comú que tenen els emprenedors. Per una banda és el propòsit. Tots tenen un propòsit. Tenen un propòsit de transformar, un propòsit de canviar coses, un propòsit de canviar coses que pot ser tant al teu entorn com al món. És a dir, el propòsit pot ser, jo ja no fico si el propòsit és molt dolent, sinó que hi ha un propòsit, pot ser voler canviar el món o fer-se ric o el que voleu, però hi ha un propòsit. I
I aquí es veu molt, sobretot, l'altre dia en parlàvem, no sé si coneixeu la figura del venture builder, no? Aquestes empreses que es dediquen a replicar models de negoci d'altres llocs o de crear-ne de nous, o detectar tendències, etc. I van creant negocis, no? Està bé, però realment els projectes que jo he vist que han funcionat i que han tirat endavant són aquells muntats per emprenedors que tenen un propòsit, que al dia 1 tenen una visió, tenen una missió. No? Que pot ser un emprenedor en sèrie, pots començar amb un projecte i seguir-ne amb molts d'altres, però realment els que funcionen són aquells que tenen una persona darrere que cada matí tenen un motiu pel qual aixecar-se, els dies bons i els dies dolents, perquè un altre dels trets comuns dels emprenedors és la resiliència. Som resilients per naturalesa. Per què? Perquè l'emprenedoria és una muntanya russa, és a dir, avui estàs aquí i demà estàs aquí. I necessites aquesta capacitat de portar els encerts, els errors i les dificultats que puguin sortir en el camí i els èxits, perquè de vegades també es mor d'èxit. Per tant, l'emprenedor és resilient. A mi m'agrada molt pensar en aquesta frase, que quan no és un bon final és que no és el final. Sempre hi ha una cosa més, sempre passen coses. El que sí que podem afirmar és que els emprenedors sempre els hi passen coses. És una manera de viure, intensa, però almenys és divertida. I després, un altre dels trets en comú que veig en els emprenedors i que crec que aquest és molt important, i sobretot pensant en les dones emprenedores, és el ser agraïts. El ser agraïts. L'emprenedor, molts emprenedors són agraïts. Són agraïts què significa? Significa retornar en el teu entorn, retornar en el teu ecosistema el que tu has rebut. I quan ho fas, bé, el canvi de l'emprenedoria es fa més positiu. I sobretot ho dic en clau femenina perquè són poques, són molt poques. Només una de cada 5 startups que es munten en el país estan liderades per una dona. Només el 2% de la inversió va a projectes liderats per dones. Per tant, ens hem d'ajudar. Hem de ser mentores quan tenim èxit o som visibles. Hem d'acceptar la responsabilitat de que volem ser més i crear una xarxa. Per què? Per equilibrar, perquè el pensament, sobretot, els criteris d'inversió, hi hagi també dones invertint i que entenguin la nostra manera de gestionar les empreses. Per tant, és important retornar, quan tu tens una oportunitat, retornar-la. I això és una cosa que es veu de forma prou evident en els emprenedors. Però bé, és cert que en el món de l'emprenedoria hi ha una sèrie també de mites. Trobem molts gurús que expliquen que són inspiracionals i tenen una sèrie de frases motivadores que a mi, sincerament, no em convencen. I penso que, al contrari, el que fan és desmotivar. Per tant, a mi m'agradaria, per poder inspirar de veritat, que tothom prengui l'opció d'emprendre, és trencant aquests mites. Mites com, per exemple, la famosíssima frase de surt de la teva zona de confort. A veure, un moment. O sigui, per què has de sortir de la teva zona de confort si està bé, no? Aleshores, clar, tothom entén com zona de confort tenir una feina i un salari final de mes. Bé, que hi ha gent que aquí no s'hi sent bé, hi ha gent que no li agrada, hi ha gent que s'avorreix, hi ha gent que té altres motivacions i no passa res, i és la seva zona de confort. Per tant, jo una mica el que diria és busca la teva zona de confort, que no és la mateixa per tothom. I això, hi ha molta literatura inclús un dia vaig veure un vídeo animat que parlava de l'emprenedoria i era un vídeo d'aquests dibuixats i era una persona que li posaven una capa de Superman o de Superwoman i es llançava al buit, i allò era un emprenedor. Dic, un moment, que no me lanzado nunca al vacío, saps? Almenys jo pensava que hi havia aigua, potser que no n'hi ha, però jo no he volgut sortir de la meva zona de confort. De fet, he buscat la meva zona de confort. I no tots tenim la zona de confort, la mateixa zona de confort. Per tant, aneu en compte amb aquests motos que se senten perquè jo penso que desmotiven. I al final el que has de fer és buscar la teva zona de confort. Si tu et sents bé treballant pels altres, doncs escolta, fantàstic. Si tu vols treballar per tu mateix, igual de fantàstic. Cada un se sent bé en el seu espai.
Per una altra banda, també tenim aquesta gran frase del Pep Piensa Grande, el think big, pensa gran, me voy a comer el mundo, no? Vale, està bé. Sí, està bé anar motivat i pensar que et menjaràs el món. Però sobretot és important posar-se objectius que siguin realistes, perquè si no, si penses tan en gran, el que crearàs és frustració, perquè pensar en gran està molt bé, però també és un llarg recorregut. Per tant, jo el que recomano és, pensa en gran, està bé, però posa't sempre objectius realistes, objectius els quals puguis aconseguir. Jo faig un repàs de la meva trajectòria i sempre m'he anat posant objectius. Si jo realment volia ser jutge, hagués acabat fent totes les oposicions, no sé què, jo algun dia ja hauria arribat, però vaig anar complint, aquell moment era el meu objectiu, em va després anar a una altra cosa i he anat fent, i he anat aconseguint coses que sobretot el que he aconseguit és tenir una vida que em satisfà, és tenir projectes que penso que aporten valor a la societat i estic a la meva zona de confort. Per altra banda, també tenim el mite del risc. O sigui, els emprenedors som risk takers. O sigui, aquí no es va al riesgo. Som gent que ens va a la marxa. Bueno, o sigui, no tanto. Realment, de fet, hi ha un inversor, el CEO de Blackstone, que és un fons d'inversió americà, molt gran, és una persona que ha conegut amb molts emprenedors i afirma, és que es diu que els emprenedors són risk takers. No n'he conegut a cap que vulgui prendre un risc, perquè tu no veus el risc, tu veus una oportunitat, tu veus que estàs creant alguna cosa per donar una solució i poses mesures. Per tant, no som risk takers, no som gent que va amb la capa i tirant-se a les piscines buides. No, al contrari, el que has de fer és prendre mesures, prendre decisions adequades, o no, et pots equivocar també, però no estem pensant en el risc, no som gent que ens agrada tirar-nos al buit constantment. Per tant, tampoc us deixeu espantar o seduir pel tema del risc. Hi ha risc en tot. Quan surts al carrer, poses un peu al carrer, tens el risc que et caigui un test al cap, però no hi penses. Tu penses que seguiràs caminant pel carrer i no passarà res. Doncs el mateix als emprenedors. No som emprenedors de riscos. I aquest també, aquest m'encanta, el fracàs, supermitificat. Hem sentit moltíssimes vegades que, per exemple, als Estats Units, la gent en els seus currículums posa els fracassos, perquè clar, els fracassos són part de l'aprenentatge i també són coses positives. A veure, sí, està bé. O sigui, fracàs, tu pots explicar que en algun moment donat has comès un error o hi ha hagut un fracàs, però sobretot jo crec que el fracàs és un tema subjectiu, perquè en la meva experiència, moltes vegades en les que hem pensat que havíem fracassat, que ens hem equivocat, mans al cap, realment l'hem cagat. Al cap d'uns mesos te n'adones, passen coses, segueixen passant coses, la vida continua i te n'adones i acabes dient, doncs menys mal que ens vam equivocar. I això m'ha passat més vegades que no les vegades que he tingut la sensació de fracàs. És a dir, tu tens una sensació de fracàs que al final s'acaba revertint i acaba convertint-se en una oportunitat o en una cosa que dius, havia de passar, perquè llavors ha sortit això, ha sortit allò, no hem fet aquesta cosa. O sigui, realment el fracàs s'ha d'entendre en positiu, és molt subjectiu i crec que també no cal tampoc elevar-lo d'aquesta manera que hem de fracassar. No, els emprenedors no pensem en fracassar, pensem, repeteixo, en que estem resolent una situació i aportant un benefici. Pot sortir? Sí. Pot no sortir? També. Però mai vist com aquest mantra del fracàs. I una vegada dit això, parlem d'aquestes característiques, trets en comú que tenen els emprenedors, després d'haver-me carregat les grans frases sobre l'emprenedoria, una mica com començo, que és una mica la pregunta que es fa moltes vegades als joves o als emprenedors que se t'acosten i jo tinc una idea i com ho puc fer i com puc començar. Avui en dia hi ha un ecosistema fantàstic, sobretot a Catalunya, d'aquests emprenedors que han retornat en l'entorn el que han rebut, o sigui, que estan fent de mentors, estan fent d'inversors, creant espais d'acceleradores, els venture builders mateixos. I tenim un ecosistema per emprendre, sobretot en el sector digital i no digital, però hi ha un ecosistema prou sòlid per emprendre. Però jo el que sempre recomano és no fer això,
no fer això. És a dir, si tu vols fer un cotxe per anar d'A a B, no t'esperis a tenir totes les peces, no t'esperis, perquè si no estàs perdent temps, estàs perdent diners, estàs perdent oportunitats i sobretot no tens resultats a curt termini. Això és per mi la manera tradicional de començar un negoci, esperar a tenir totes les peces. Jo el que crec que hem de seguir és aquest camí. Aquest és el camí que segueixen les startups, per exemple. Primer, si el meu objectiu és anar d'A a B, doncs començaré amb el patinet que té 2 rodes, que em porta, que funciona, que és fàcil de fer, és econòmic, ràpid, i aquí començo a mesurar i a provar. Has de provar en temps real i mesurar si funciona o no funciona. Que funciona, el patinet es converteix en bicicleta. Que la bicicleta segueix funcionant, li poso motor. I al final acabo amb aquell cotxe fantàstic que volia fer al principi. Per tant, és important que valoreu el vostre temps, que valoreu els vostres recursos, que valoreu les oportunitats. I potser estàs fent el patinet i resulta que el que volies fer era una altra cosa. I és la manera d'obtenir resultats i obtenir feedback del que estàs fent en temps real. I sobretot avui tenim una quantitat d'eines digitals que permeten testejar el teu usuari en temps real, testejar si allò que tu vols fer, allò que tu vols vendre, serà acceptat o no. Hi ha milers de tècniques i de maneres de poder testejar que sembli que és un negoci que existeix, però és una cosa molt petita, i el que tu estàs fent és testejant si hi ha un interès o no. Sobretot, perquè el vostre temps, valor. Dit això, sí que m'agradaria passar jo no m'agrada donar consells perquè penso que això és com posar-te a un nivell que no toca. Jo el que sí que m'agradaria és, ja centrant-nos en l'experiència com a dona emprenedora, com a moltes dones emprenedores que conec, alguns consells que sí que, o alguns, jo dic que no m'agrada la paraula consell, però sí que algunes coses en les que crec que sobretot les dones hauríeu de pensar, o hem de pensar, perquè són el que a vegades ens fa quedar-nos enrere i que siguem poques a l'hora d'emprendre i de llançar projectes. I el que us deia abans, és cert, hi ha bastanta literatura també sobre que les empreses liderades per dones donen millors resultats. No passa res. És així, o empreses liderades per dones o amb equips diversos. Jo tampoc soc defensora d'empreses només de dones. Crec que la riquesa està en la diversitat. Però si tenim aquesta dada de que sabem donar resultats, donem bons resultats, ens ho hem de creure. Perquè si no ens ho creiem nosaltres, no s'ho creurà ningú. I el que us deia, al final reben molta més inversió projectes liderats per homes que liderats per dones. Per què? Perquè a la banda de l'inversor també hi ha molt home. I al final les preguntes que es fan, és un tema de sesgo, no sé com es diu en català, de criteri. Al final empatitzes amb el teu igual, per tant, a nosaltres costa que ens entenguin. No busquem el mateix, no parlem de la mateixa manera. Que no passa res, simplement ser més, ajudar-nos, apoyar-nos i sobretot pensar en aquestes 7 coses que us diré. Per una banda, el reptar-nos. No estem acostumades a reptar-nos, ens hem de reptar. No ens hem de seure a la cadira més còmoda. Quantes vegades ha passat que entres a una reunió i dius jo me pongo por aquí, no, rètate, o sigui, repta't, accepta el repte i senta't a la cadira que et toca, senta't a la cadira, la primera cadira, la que té que parlar ets tu, no t'has d'amagar. Això per una banda. Després, confia, hem de confiar, tenim molta por, i la por la crea un mateix, o sigui, la por a què? Por al que pugui passar. El que pugui passar, com que no ha passat, no existeix. Per tant, de què tinc por si no existeix, si no ha passat? Per tant, hem de confiar en nosaltres, hem de confiar en la nostra capacitat, hem de confiar en que sortirà. Que no surt? Escolta, no passa res. Però si surt, bingo, èxit. Per tant, és molt important que confiem molt menys nosaltres que ells. És així? Sí. Hem de canviar? També. Per una altra banda, aquesta m'encanta, i aquesta ja va per tots. Aquí hem de fugir del que jo li dic als bolets boicotejadors. I per què els dic bolets? Perquè n'hi ha molts i surten per tot arreu. Quan tu tens una iniciativa, tens una idea i estàs allò amb el subidon, que estàs emocionat,
sempre hi ha algú que diu, vols dir? Ei, vols dir, fuig. Quan trobes el vols dir, fuig. Diu, sí, vull dir, i què? Perquè si no, no faríem mai res. Però és que està ple. Per tant, aquests, fora, ni cas, ni cas. Els seus motius tindran per fer-te aquestes preguntes, però més val que no les escoltis perquè et farà dubtar. I el que necessitem és confiar, no dubtar. Per altra banda, prenem decisions. Que de vegades és, no sé, és que clar, és que vull tenir, això per les dones, vull tenir fills. Tinc 3 fills i 3 empreses. No passa res, no passa res. Els fills no són només meus, també són de la meva parella. També accepto que la meva parella se n'ocupi i no tinc cap trauma. Això és una cosa que hem de treballar molt nosaltres, perquè aleshores dius, és que són excuses, es pot ser mare, es pot no ser mare, es pot. Són coses que únicament has de buscar l'equilibri i prendre decisions i veure que no passa res, que decidim i no passa res. Molt important. Per altra banda, explica-ho. Si tens una idea, explica-la. Jo ara, la veritat és que no me'n trobo tants, però a l'inici em trobava molts emprenedors que em deien és que tinc una idea, però no t'ho explico. Explica-m'ho. Perquè no m'ho expliques. Aquesta por, em copiaran. I si et copien, i què? Si és que la gràcia està en l'execució, da igual si et copien, no? Explica-ho, ho has d'explicar. Has d'explicar la teva idea a tothom, perquè mai saps que a qui li estiguis explicant resulta que coneix, que té, que no sé què, i has de crear xarxa. Has de crear una xarxa de contactes, una xarxa que t'ajudarà, que d'alguna manera o altra t'ajudarà, igual que ho faràs tu quan tinguis èxit. I això és una cosa que a les dones ens costa molt. Ens costa molt, creem xarxes, o sigui, el que se n'anomena networking, que per mi no és anar donant targetes, sinó que és fer una avaluació de qui són els teus contactes més propers. Els teus contactes més propers, les persones que et coneixen, les persones que valoren que tu tens una capacitat de muntar un projecte, són els teus ambaixadors, són els que parlaran bé de tu. Aquests els has d'explicar, aquests han de saber què necessites, han de saber què vols fer. I aquests són els que després seran els teus altaveus. Igualment, la gent que no coneixes tant, potser acaba sent amb algú que faci intercanvi de favors. I això ens costa moltes vegades. A nosaltres ens costa demanar favors, ens costa, no, perquè clar, què pensarà, que sóc una interessada. No, ja li tornaràs tu, si no passa res, no passa res. Per tant, treballa molt la xarxa de contactes. Per una altra banda, accepta. I això també va per vosaltres, per les dones. Accepteu la visibilitat. Ja sé que a vegades costa. Jo vaig llançar Social Car fa 10 anys, era una idea revolucionària, era una idea innovadora, era un tema que qui més qui menys creava inquietuds i curiositat. I ens trucaven molt dels mitjans. I jo, hosti, ja tinc que parlar a una ràdio, i ara no sé què, quina mandra. I ara aquest què vol? I una entrevista, i jo no he fet mai entrevistes. Al final dius, mira, com que parlaré del meu llibre, que és el que m'interessa, a mi m'interessa vendre, no? Sí, parlaré. I al final ets visible. I dius, què ha passat? Ets visible i ets visible per les que venen, ets visible, et converteixes en referent, i això és una responsabilitat que tenim que acceptar si volem fer que n'hi hagi més, que n'hi hagi d'altres, que vegin que no passa res, que es pot fer. Per tant, és molt important acceptar aquesta visibilitat i acceptar l'èxit. Quan ens va bé, quantes vegades ens diuen que bé que et vaig, no, sí, va bé, i què? I a tu, doncs jo me n'alegro, no? Dones les gràcies i ja està. Però també ens fem molt petitones de vegades, no? Quan ens diuen, escolta, que bé, i t'he vist i tal, i estàs a tot arreu. Sí, gràcies, t'agrada el que explico, i tu què fas? I ja està, canvies de tema, però no cal, perquè ho fem l'uf aquest, jo l'he fet milers de vegades. Però és que no aporta res. Dones les gràcies i això aporta molt més. I per últim, creu-t'ho. Creu-t'ho, ens ho hem de creure. Ens ho hem de creure perquè si no t'ho creus tu, no s'ho creurà ningú. Jo aquí sí que, i creu-t'ho en tots els nivells, des de la teva iniciativa, la teva proposta, el teu èxit, no èxit, el que sigui, però t'ho has de creure. Jo, per exemple, recordo amb bastant una anècdota, no? A l'inici de Social Car, clar, Social Car llogàvem cotxes de la gent, que deies,
I aquí estàs buscant un canvi cultural, estàs buscant vam ser la primera plataforma d'economia col·laborativa que es deia en aquell moment, de la sharing economy. I clar, el primer cotxe que va haver a la plataforma, adivina, era el meu. I vaig rebre el meu primer lloguer. I vaig dir, un senyor, tal, vam quedar al costat de casa meva, vaig baixar, li vaig explicar, un senyor que s'anava a Bilbao, de Barcelona a Bilbao, veu que el meu cotxe és automàtic i diu, ui, no havia vist que era automàtic, jo no he conduït mai un automàtic. I llavors li vaig ensenyar una mica, la marxa, i vaig pensar, mare meva, dic, esto es un lío, no? I realment me'n recordo veure el meu cotxe marxar i aquell senyor allà posant l'automàtic i vaig dir, és que si no m'ho crec jo, no s'ho creurà ningú. Si no ho crec jo, si no ho explico jo, si no lidero el meu equip amb aquesta idea que té un impacte en l'entorn, té un impacte econòmic, un impacte en la sostenibilitat, en la mobilitat, etc. Si no m'ho crec jo, qui s'ho creurà? Per tant, és important que ens ho creiem, A l'emprenedor li costa poc creure-s'ho, però a l'emprenedora li costa una miqueta més. Per tant, sisplau, creieu-vos. I si no surt, torna a tirar. Si és que no passa res. Ja us dic, recordo més pensar menys mal que no va passar això o que això no va funcionar, perquè sempre sorgeixen oportunitats. Si tu et mous, les coses es mouen. Si no et mous, no es mou res. Però si tu has tirat i pel que sigui no ha funcionat, torna-ho a intentar. I d'aquí, ja vaig acabant, d'aquí em porta a... Us poso un vídeo, no sé si... a veure com ho farem. La veritat és que ja l'he posat 2 vegades, al final em pagaran perquè és un anunci, però és un anunci que precisament parla d'aquest sentiment, d'aquest sentiment que tenim, aquesta capacitat que tenim de reinventar-nos, de tornar a néixer, de tornar a tirar els daus. A veure... Algun tècnic en la sala que em pugui ajudar perquè no us havia comentat això. Espera, en principi hi havia un enllaç. Gràcies. Hi havia un enllaç, però no sé si... Sí, picant 2 vegades, no? No. És YouTube, sí, està a YouTube, Si no, no hi ha... És igual, si no us l'explico, però us recomanaria que veiéssiu aquest anunci, és l'anunci d'Aquarius del 2021 i és boníssim perquè és un android, un robot que està amb una senyora estupenda, que té una columna vertebral aquí amb llumetes i tal, que està entrevistant a un ésser humà, a una persona com nosaltres, i li pregunta, diu, tu què fas? Quin és el teu poder? Quin és el teu talent? I diu que sé programar amb molts llenguatges. Diu, això nosaltres també ho sabem fer i més ràpid que vosaltres. Conec molts entorns tecnològics. Això també ho sabem fer nosaltres i millor que vosaltres. I li diu, i a més encara no us resol coses com relacionar-vos, prendre un cafè, descansar, etc. I llavors diu, miri, no és que no el contractarem mai. Llavors l'ésser humà marxa i quan marxa diu, sí que tenim una cosa, les ganes. Tenim ganes. Vosaltres no teniu ganes, vosaltres us actualitzeu. Us feu cada vegada millors perquè us actualitzen. Nosaltres tenim ganes. I aquestes ganes són les que ens fan intentar les coses diverses vegades, renéixer, tornar-ho a provar. Ens motiva les ganes, és la nostra motivació. I això és el que m'agradaria una mica que us quedéssiu amb aquest missatge, que és important aquesta motivació, aquestes ganes, aquest creu-t'ho, aquest no tenir por, aquest fugir de la negativitat, d'aquestes persones que sempre us diran no, tu fes el que has de fer. I al final, aconseguiràs que el teu entorn s'impacti, que és al final el propòsit pel que hem començat a emprendre. I bé, fins aquí jo us deixo la meva experiència i us animo sobretot a vosaltres, a les dones, a emprendre, a crear xarxa i sobretot a retornar en les que venen la vostra missió i el que heu aconseguit fer. I fins aquí, moltes gràcies.
Marc, si em permets, podem fer preguntes, Sí, fantàstic. Però jo tinc una pregunta. Estem en un municipi que volem potenciar molt les smart cities, tot el tema smart. Tu ets expert en mobilitat. Sí, això diuen. Cap on te va la mobilitat sostenible? Cap on te va tot aquest tema? Bé, la mobilitat, sí que és cert que, mira, precisament vaig conèixer el Juanjo fa 4 o 5 anys parlant de la mobilitat del 2030. Ja estem al 2021. I d'aquella presentació hi ha coses que encara no han passat. A veure, la mobilitat evidentment ha canviat i estem, per exemple, una de les coses que nosaltres la nostra proposta, que va ser la mobilitat compartida, avui en dia és una realitat. Avui en dia tenim solucions de micromobilitat, de cotxes compartits, etc. És una realitat. Per tant, ja hem donat un pas. També el fabricant de vehicle també ha entès, s'ha deixat de parlar dels cotxes, del ferro, de la fàbrica, a la mobilitat com a servei, la mobility as a service. La mobilitat es transforma, almenys el meu aprenentatge, de forma lenta, molt lenta. Per què? Perquè requereix, per arribar a aquestes smart cities que tu comentes, és un tema absolutament transversal. Requereix de canvis i transformacions a altres sectors que no siguin només el de la mobilitat, sector energètic, assegurances, regulació, infraestructura, és a dir, el canvi que s'ha d'impulsar per tenir aquesta Smart City. Recordo que vam veure un vídeo en què tot eren cotxes, petits cotxes autònoms sota demanda que anaven pel carrer i tu l'agafaves i allà dintre treballaves o feies qualsevol cosa perquè no t'havies de preocupar. Ni tan sols l'espai de l'interior del vehicle era com el coneixem ara. Això és molt bonic, però perquè això arribi necessitem sobretot el compromís de les administracions, el compromís del regulador, el compromís de tots, perquè busquem el propòsit, al final és una proposta de sostenibilitat i perquè això sigui realitat no és només responsabilitat de l'entorn de la mobilitat. És a dir, que anem pel bon camí. Nosaltres, com a empresa, ara estem apostant per la mobilitat elèctrica, per també que la gent s'acostumi a conduir cotxes elèctrics. Nosaltres tenim a la flota de Social Car, que, repeteixo, no és nostra, no són nostres els cotxes, són cotxes de les persones, tenim quantitat de Teslas i cotxes elèctrics, però concretament hi ha molt Tesla, i cada dia un 20% dels lloguers són de cotxe elèctric. Cada vegada ens hem d'acostumar més a això, i cotxes que tinguin més autonomia. És un treball de tots, és un treball en grup. I com més visibilitat es doni al concepte Smart City, molt millor. I es facin actes, i ara hem fet, a Barcelona s'acaba de fer l'Smart City Congress, que ha tingut el seu spin-off del Tomorrow Mobility, que ha estat un congrés especialitzat en mobilitat, quantitat de solucions impressionants, però moltes que les veus i dius, clar, hi havia una que era un paviment que carregava el vehicle. Clar, aquí l'administració alguna cosa també haurà de fer, perquè si no, si ho prohibim, no ho entenem o no ens sembla suficient engrescador, les idees tampoc tiren endavant. Per tant, Smart City és igual a compromís de tothom. Sí, mira, Juanjo. Han interpel·lat. Gràcies, Quim. Sí, per al·lusions. Gràcies, Mar. La veritat és que és veritat, vaig conèixer la Mar l'any 2018, jo crec que era fa 3-4 anys, potser, i em va inspirar molt. La veritat és una persona que crec que crea impacte, com veiem avui, molt inspiradora aquesta xerrada, però abans d'entrar a la xerrada comentàvem amb ella i hem descobert amb l'Òscar que la Mar l'any 2000 ja va crear una empresa per mesurar l'impacte social de les empreses, amb grups tan importants com de clients com ara Inditex i d'altres. Per tant, jo crec que és una persona visionària, inspiradora, no és una pregunta, és una afirmació. Gràcies. Mar, i sobretot crec que té que ser, i per això ha vingut, un exemple, perquè a més és dona, el qual
per mi és un plus absolut. Per tant, totes les dones que ens estan escoltant i molts homes hauríem d'aprendre d'ella perquè penso que realment inspiradora, visionària i generosa de compartir aquests coneixements i aquesta experiència amb nosaltres. Moltes gràcies, Mar. Gràcies a tu. Ja? Cap pregunta més? Hi ha alguna altra pregunta? Me puedo retirar? No? Doncs molt bé, gràcies, Mar. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. I donarem pas a la següent ponent. Doneu-me 2 minuts per canviar la presentació.